Estem amb el Miquel Villalonga, que debutarà a la Copa Col·legial amb l'Oms de Prat. Bueno, tu vens de Menorca, Miquel, ens has explicat una mica que no coneixies molt bé la Copa Col·legial, però que aquí a l'Oms de Prat no es parla d'una altra cosa. No, tot el dia estem aquí parlant de la Copa Col·legial, que si competirem i tal, i pues, tot el dia fent de l'equip. Aquest any, clar, tu debutes, no sé quines són les teves expectatives de cara a jugar a una competició com la Copa Col·legial, que és bastant diferent a el que són les lligues. Clar, jo la Copa Col·legial no la conec molt, tampoc l'he seguit molt, però ara parlen molt bé que se competeix a bon nivell i pues, a gaudir de l'experiència. Aquí a Manresa ja tu jugues al Batxi i hi ha companys teus que van estudiar pues, a la Salle, la Joviat, etc. Bueno, no et creguis, el nostre no, només hi ha el Moja, però crec que no la juga a la Copa Col·legial i els altres no són de Manresa. Bueno, jo no sé si hi hauria alguna escola d'aquí de Manresa que tu coneguis o que potser tinguis amics a la que sí que diguis, em vull enfrontar amb ells. Bueno, pues a la Joviat, que està al Marrós i a l'Agus, que són del pis, i pues, ganes de jugar contra ells. O sigui, t'agradaria un debut contra la Joviat? Sí, allà estaria bé. Bueno, esperem també que pugueu jugar aquí a casa, no? Perquè, bueno, no sé si... Bueno, si no ja ho veuràs per les xarxes socials, però va ser una festa el partit aquí a casa. No sé si t'agradaria jugar per primer cop on estudies a l'Oms de Prat. Clar, estaria bé jugar el primer partit a casa amb l'afició de casa i pues, així la podem guanyar, així tindrem tema per casa. Bé, doncs des d'aquí desitjar-te molta sort, Miquel, de cara a la Copa Col·legial i res, a veure si podeu guanyar aquesta Copa Col·legial Catalunya Central, que es farà per primer cop a tota la història.